Tal com s'esperava, la neu ha fet acte de presència a bona part del prelitoral i la Catalunya interior. Sant Cugat s'ha llevat enfarinada, tot i que a mig matí les precipitacions han cessat. El Comitè d'Emergència Municipal, presidit per l'alcaldessa Mercè Conesa, ha activat la fase d'alerta per la nevada i han pres en conseqüència diverses mesures. Sentim a l'alcaldessa. A Sant Cugat estem amb alerta, però no creiem encara justificable passar una fase d'emergència. Com veieu, en aquest moment tenim una treva en relació a la nevada i, per tant, sí que el que preveiem és una sèrie de mesures que ens permetin gestionar la situació en cas que incrementi la nevada de cara a la tarda. Aquestes mesures, que ja havíem anunciat prèviament, són la recomanació a les escoles que entre 1 i 3 de la tarda recullin i, per tant, retornin els infants als seus domicilis. En base a aquesta recomanació que ha fet l'Ajuntament i en base també a les diferents recomanacions que ha fet Generalitat, ja hi ha 10 escoles que han comunicat als pares i mares que poden procedir a fer la recollida dels infants i, per tant, bàsicament és una mesura de prevenció perquè s'esperen nevades importants de cara a la tarda. De fet, el que els diria és que en aquest moment la circulació és normalíssima, es circula tota la ciutat en plena normalitat, també a la Rabassada i a la carretera de Vallvidrera. Els ferrocarrils de la Generalitat funcionen perfectament i també els busos urbans. És cert, però, que atès que la previsió ens indica que a la tarda es pot complicar, recomanaríem, igual que fa la Generalitat, que a la tarda es minimitzi la mobilitat i, per tant, les activitats de la tarda, les que depenen, diguéssim, de l'Ajuntament, el que són activitats esportives municipals, quedarien suspeses per tal de minimitzar la mobilitat a la tarda i preveure, per tant, que no tinguem cap dificultat de mobilitat si s'intensifiquen les nevades. Per tant, com diríem, avançar aquest retorn als domicilis a nivell de la tarda per preveure què passa al vespre-nit, on sembla que les nevades seran més intenses. La nostra ciutat segueix estant dins les comarques amb alt risc i, per tant, aquest alt risc continua també al llarg de tota la nit. També s'han identificat les principals vies, s'està tirant sal, tot el matí s'ha seguit tirant sal i també es preveu actuar i hi ha la maquinària preparada per si, com dèiem, s'intensifiqués la nevada i per tant s'hagués de retirar neu de les vies urbanes. Per tant, jo els diria que molta calma, crec que la situació és en aquest moment força normalitzada i només com a mesures preventives seguiríem recomanant que aquesta tarda les persones miressin de quedar-se en els seus domicilis, evitar l'excessiva mobilitat, llevat que sigui estrictament necessari, per tal de preveure que no hi hagués cap col·lapse. Dir que els CAPs funcionen amb absoluta normalitat, el servei d'urgències funcionarà amb absoluta normalitat, els serveis de policia també, l'Ajuntament també, i per tant jo el que diria és que amb la col·laboració ciutadana i per tant amb la implicació de tothom, la situació l'hem de poder superar sense problemes. Aquest dijous s'espera un ambient de fred glacial, però a partir de divendres encara hi podria haver un segon episodi de nevades.